no significa que ens haguéssim de gastar un munt de diners. Per exemple, avui fem pomes al forn amb crema àcida. He rentat aquí quatre pomes. Bueno, jo li dic maçanes, no pomes, però bueno. El que farem serà buidar-les amb un llevacors. Per aquesta recepta farem servir maçanes golden, perquè encara que n'hi ha un munt de varietats, estes tenen la particularitat de que són més dolcetes i sobretot que aguanten millor la cocció. I en aquest cas ens interessa perquè com que les cobrem al forn, les fico aquí en una bandejeta en un paper sulfuritzat perquè no se'ns enganxin molt baix, un xorret de ratafia i una branqueta de canyella. Ara me'n vaig al forn. És important que el forn no estiguin a una temperatura molt elevada, perquè si no, se nos rebentarien amb més facilitat. Lo ficarem a 170 graus uns 35 minuts. La indicació geogràfica protegida Poma de Girona s'aplica a aquelles pomes que són produïdes a les comarques del Gironès, la Selva, l'Alt i el Baix Empordà i el Pla de l'Estany. La Poma de Girona et dona cabuda a quatre grans varietats que segur que tots vosaltres coneixeu. La Red Delicious, la Gala, la Granny Smith i la Golden. La poma Golden és aquesta que és groguenca amb la pell llisa, té un punt farinós per dins i força gust. La Red Delicious, evidentment, és vermella, és moderadament dolça i força cruixent. La Gala és la més dolceta de totes i la Granny Smith és la més àcida, és aquella que és verda i superastringent. Aquestes pomes es conreen amb tècniques que respecten el medi ambient i es cullen ràpidament quan són ben madures. I la poma, com tota la fruita, és rica en vitamines, és molt rica en fibra i, a més, ens ajuda a regular el nivell de colesterol a la sang. Ja tenim les maçanes que han sortit del forn i ara el que anem a fer és la crema àcida. Per a fer la crema àcida, primer de tot, trencarem un ou sencer i el ficarem aquí dins. I ara necessitem quatre rovells. Què passa quan només necessitem rovells? Que Marc se farta de proteïna, perquè es fa un fart de fer-se truites avorrides. Un dia li preguntaré jo personalment a veure què fa a part de les truites avorrides. És que mira que es poden fer coses amb les clares de l'ou. I l'última. Una vegada hem ficat aquí els rovells de l'ou i l'ou sencer, ficarem unes 3 culleradetes de sucre i ho blanquejarem. I 3. I ja ho tenim blanquejat. Veieu que espumós? Ara aquí afegirem el suc de 5 llimes. Si les llimes són molt grosses, que normalment no passa, podem ficar-ne 4, però normalment tenen aquesta mida. Tampoc no són tan grans com les llimones. Les llimes és el que ens aportarà aquesta acidesa a les postres que estem preparant. És una crema àcida. Gràcies a les llimes. A mi em fa gràcia perquè a casa sempre mos liem. Perquè nosaltres a la llimona també li diem llima. I ma mare diu, compra llima. I clar, dius que compro llima o compro llimona. Normalment sempre és llimona, però a vegades és llima. I ja ho tenim. Tot això fora. I aquest suc de llima el tirem directament aquí, als rovells blanquejats. Remenem una miqueta més.
I això se'n va al bany maria, que tinc aquí preparat. Això del bany maria ho fem per a que l'ou agafi consistència, se comenci a quallar i agafi consistència. És el que ens aportarà, doncs, la textura aquesta de crema. Això ho hem de tindre aquí ara 10 minuts, sense parar de remenar. Us cansarem una miqueta el braç, però bueno. I 125 grams de mantega pomada. A dins tot hi va. I anem remenant. Bueno, això ja ho estem tenint, eh? Ara, quan veiéssim, quan fiquem la cullera, veiem que la cullera es comença a napar, d'aquesta manera. És que ja està, ja veureu que està... Ja veureu que està molt líquida encara, però això a la nevera s'acabarà d'espessir. Ja apago el foc. Una miqueta de cullera, perquè això està una miqueta calent. I a dins de la màniga. Això ara ho deixarem atemperar una miqueta i després ja ho podrem ficar a la nevera. Les fulles d'estes seques, dels que teniu plantes a casa, que sapiguéssiu que va a l'orgànic, que jo no m'havia parat mai a pensar-ho. I els que teniu jardí i tal, doncs podeu fer compostatge domèstic i fer el vostre propi adob, també. Bé, ara anem a torrar uns pinyons, que farem servir per acabar les maçanes que tenim del forn. Fico una paella a calentar. M'esperaré que estigui una miqueta calenteta. Tirem uns pinyons. I els torrem aquí mateix. Quina oloreta comença a fer això ja, eh? Mentre s'acaben de torrar, vaig a la nevera a buscar la crema, que la tenia refredant, que em sembla que ja estira. Sí, ara ja ha agafat consistència en el fred i ja veureu que quedarà perfecta. Ara anem a farcir ja les pomes, ja anem a acabar les postres. Les tinc aquí, que ja s'han refredat. Per cert, que això no us ho he explicat, que vaig estudiar-ho. La poma és la tercera fruita més consumida del món, després de la tomaca, que sí, és una fruita, i la banana. Bé, això ja ho podrem retirar-ho del foc, perquè si no se'ns cremaran. Just que agafin una miqueta de color. Els pinyons també els podeu torrar al forn, però en un momentet a la paella està feta. I ara les farcirem d'esta crema que tenim aquí. Vaig agafar uns platets per emplatar-la ja. Les farem de manera individual. Anem a començar per una. Així mateix, amb la cullereta. Aquí. És important també saber l'origen del nom de la poma. La poma és en llatí pomum i realment significa fruita. O sigui, és una de les, per no dir-la més, la fruita més antiga del món. Això també m'ho han ensenyat a classe. M'ho he estudiat per als exàmens, eh? Farcim la poma. El foradet que li hem fet abans, a dins que sopem. Deixem que caigui una miqueta per aquí. Uns pinyons torrats, quasi no crema. Uns pinyonets. Una llima per aquí. Un ratllador. Uau! A mi la maçana m'agrada. Crua, al forn, feta puré. A mi la maçana m'encanta, però si li fico una miqueta de... Això d'aquí... Avui sí que mai més ben dit! Això... Això és meleta. Seguríssim. Meleta de Roma, eh?